La investigació que la Inspecció de Treball va fer a l'Institut de l'Ebre de Tortosa per la denúncia de les suposades pràctiques irregulars d'alguns alumnes s'ha resolt amb un acte d'infracció i un altre de liquidació. Inspecció de Treball ha conclòs que almenys 4 alumnes dels entrevistats tenien una relació laboral ordinària amb l'institut i que s'emmascaraven pràctiques curriculars a l'empresa Ebresoft, on no van anar mai. També s'ha emès un acte de liquidació d'un deute pendent amb la Seguretat Social de 8.876 euros. El delegat del Govern a l'Ebre, Albert Salvador, ha explicat que Educació ha presentat al·legacions però haurà de pagar la sanció si resulta ferma. Estem en un procés en el qual encara se poden, i de fet me consta que molt probablement se presentaran al·legacions en aquestes sancions, i a partir d'aquí entenc que se tancarà l'expedient informatiu i s'estudiarà ja després la possibilitat o no, i aquí ja no vull avançar a qualsevol expedient de caràcter disciplinari en funció d'aquestes conclusions definitives. Salvador ha fet aquestes declaracions en l'últim Consell de Direcció com a delegat, ja que el proper 10 de juny pren possessió com a diputat al Parlament de Catalunya. Salvador ha afirmat que es realitzarà un traspàs responsable. Preparem un traspàs responsable per tal de que qui disposi de les diferents responsabilitats pugui tindre tota la informació de tots els projectes, en quin estat se troben. Salvador ha destacat com a projectes clau l'ampliació del polígon Catalunya Sud o les accions que s'estan realitzant en marc de l'estratègia Delta.